Parlarem de la batalla que el palauenc Víctor Echaniz ha lliurat amb residència al Palau perquè retornessin la seva àvia a la seva habitació que havien traslladat perquè no estava vacunada. El portaveu del col·lectiu Estels Silenciats ha aconseguit que rectifiquessin arran de la intervenció d'Afers Socials. Aquí es va notar una mica el tarannà d'impunitat i de jo faig el que em sembla que tenen i que sembla que Afers Socials en aquest cas pues no ha pogut d'alguna manera fer-ho efectiu o forçar la situació de retornar a la seva habitació d'origen abans d'aquest temps. Echaniz denuncia també que s'és molt gelós amb la salut física però que encara no es té prou en compte la salut emocional de les persones residents. Més temes destacats, també us ho avançàvem al sumari que el Departament d'Afers Socials de la Generalitat ha obligat a residenciar el Palau a retornar l'àvia del palauenc, Víctor Echaniz, a la seva habitació, d'on l'havien traslladat perquè no estava vacunada contra la Covid. Echaniz ja va denunciar públicament a través de Ràdio Palau aquest cas, titllant-lo de discriminatori, i lamenta que hagin hagut de passar gairebé 2 mesos per fer el retorn a l'habitació d'origen. El palauenc, que també és portaveu de la plataforma de familiars de residents als Estels Silenciats, també ha volgut deixar clar que actualment les vacunes estan ajudant en molts aspectes, però que s'ha avançat molt poc en les necessitats efectives i de contacte a les residències de gent gran. El Departament d'Afers Socials i Família ha donat la raó al palauenc Víctor Echaniz i ha requerit en diverses ocasions a Residencial Palau que retorni la seva àvia a l'habitació on vivia des de feia més de 2 anys i d'on la van canviar perquè no estava vacunada. Per Echaniz, aquest ha estat un cas clar de discriminació que ha afectat la seva àvia i totes les persones no vacunades que fan sortides a l'exterior. I és que el protocol del mes de març de la Generalitat permetia que per qüestions organitzatives les residències separessin les persones que fan sortides a l'exterior de les que no en fan, però en cap cas parlava de persones vacunades versus persones no vacunades. Víctor Echaniz. Aquí van decidir anar un pas més enllà, cosa que no inclou el protocol, que és que només es movia de les habitacions a els que estiguin fent sortides i que no estiguin vacunats. Clar, aquí és on entrem la discriminació. No pots assenyalar o tractar diferent a persones que no estan vacunades respecte de les que sí que ho estan. Això el protocol no ho diu. El que diu és que aquells que fan sortides, aquells realment se'ls ha de controlar una mica més del que es fa amb els que no fan sortides. Jo primer vaig parlar amb la residència, intentant d'entrar en raó, i no va poder ser. Aleshores, Echaniz va elevar la seva queixa al Departament d'Afers Socials i Famílies, responsable de les residències geriàtriques de Catalunya. La residència ens va comunicar que faria aquests canvis i després va trigar unes 3 setmanes a aplicar-los. Per tant, durant aquelles 3 setmanes jo vaig poder fer la consulta a Afers Socials de que es produïa aquesta situació, que la residència ens avisava, i efectivament jo vaig tenir una resposta prèvia al canvi d'Afers Socials dient-me que efectivament no es podien fer canvis d'habitacions justificant amb el motiu de que es fan sortides i que no s'està vacunant. Per tant, jo quan vaig fer la reclamació final a Afers Socials, un cop el canvi ja havia estat fet, ja tenia la constància de part d'Afers Socials de que això no ho podien fer. Per Echaniz, el fet que s'hagi trigat tant de temps a solucionar la situació demostra, diu, la impunitat que tenen les residències davant els requeriments de l'administració. A més, el palauenc, que també és portaveu de la plataforma de familiars en residències als Estels Silenciats, assegura que casos com el de la residència d'Esparreguera, on les vacunes han evitat morts però no han evitat que el virus entri, demostren que cal mantenir els controls i els protocols perquè no passi això. I més tenint en compte que hi ha persones que no es poden vacunar per qüestions mèdiques i d'altres que en els casos particulars no queda clar que la vacuna no els serà perjudicial. A més, Echaniz denuncia que s'és molt gelós amb la salut física, però que no s'ha tingut en compte encara, un any després, la salut emocional dels residents. Seguim completament apartats d'ells, ells segueixen aïllats a dintre de la residència. Fa poc la pròpia residència ens comentava que ara, o sigui, estem parlant ara a principis de maig, començarien a reprendre les activitats a dins de la residència amb els àpats al menjador. Sembla ser que fins ara només estaven fent un àpat al menjador amb distància respecte d'un resident i l'altre. És a dir, tenen una vida dintre de la residència, doncs per lo que ens diu la residència, que estaven més a dintre de les seves habitacions que no pas en sales d'estar o en menjadors. Tot això té un impacte i jo crec que ara encara estiguem recuperant convivència dins de la residència, és que, no sé, el ritme és ultralent.
A Residencial Palau, el 85% del centenar de residents que hi ha, segons ha explicat Echaniz, citen fons al centre, estan vacunats i tot just ara, amb l'arribada del bon temps, s'han reprès ja les visites a l'exterior. Actualment a les residències es permeten dues visites o dues sortides setmanals.